hablar por ellos, a pagar ciutadans indefensos, innocents, demòcrates que estem lluitant per la llibertat de Catalunya, per la democràcia i per un país més just i més lliure. Nosaltres sortim amb les conviccions, amb els ideals més forts que mai. Però el que no podrà mai l'estat espanyol és eliminar la societat catalana. La societat catalana avui està més en peus que mai. És que no podem renunciar a seguir lluitant i treballant per la llibertat de Catalunya i dels països catalans. Vam conèixer que més de 197 persones estan encausades per haver participat en activitats del Tsunami Democràtic. El que volem és la fi de la repressió, l'amnistia i una solució dialogada al conflicte polític. Els presos polítics no som la visualització de cap derrota, som la determinació del poble català fins a la victòria. Visca Catalunya lliure, visca els països catalans, us estimo molt!